Compromís creiem que som l'opció útil per a fer front a les polítiques de corrupció del Partit Popular de Francisco Camps i a la retallada de dret del Partit Socialista. Farem possible la creació d'ocupació, la protecció a l'estat del benestar i la gestió transparent dels comptes públics. Creiem que hi ha altra forma de fer política i creiem que és hora que el ciutadà recuperi el protagonisme de la gestió pública. Des de Compromís en Alacant anem a continuar treballant per mostrar a la ciutadania les nostres propostes, a pesar de que al Partit Popular li agradaria que les eleccions foren demà i a pesar de que el Partit Socialista s'empenya en que nosaltres no participem i fer una cosa dual. A pesar d'això, dic, nosaltres passarem aquests 15 dies proposant a la ciutadania el nostre concepte de ciutat, la nostra ciutat amable, el nostre ajuntament transparent, de cristal, perquè pensem que en la transparència i en la participació es basa i es fonamenta el fet que hi hagi menys casos de corrupció. Per això nosaltres continuarem treballant i explicant a la gent que volem una ciutat amable, una ciutat que tingui un model urbà racional, públic, ecològic i democràtic. Apassionants perquè és l'oportunitat de dir-li a la gent com creiem que s'han de fer les coses, com hi ha que gestionar les administracions públiques i com des dels governs podem ajudar a superar la crisi econòmica i la crisi institucional en la que a dia d'avui està instal·lat el País Valencià. Creiem que és necessari que la gent entenga que se pot crear ocupació, una ocupació estable, de qualitat, se pot fer front a la crisi econòmica amb mesures positives i no responent a interessos particulars i partidistes, i també creiem que hi ha que respondre a una ètica pública que manca en els governs de Francisco Camps.